molt contents des d'aquí a la Fundació Josep Pla de participar en el mes de Flors i Violes. I aquest any encara és contents perquè hem pogut casar dos projectes. Per una banda, la nostra participació a Flors i Violes, i per altra banda, doncs, oferir-vos aquest recital a càrrec de les alumnes del taller de veu i prosòdia de l'Aula de Lletres. L'Aula de Lletres és un projecte que vam iniciar el curs passat en col·laboració amb l'àrea d'educació de l'Ajuntament de Palafrugell, i és el primer any que fem el taller de veu i prosòdia. Les alumnes que han estat dirigides per la Sílvia Barret, que és la professora del taller, que participen en aquest recital, són la Sandra Lisba, la Patrícia Molines, la Maria Bruguera, la Marta Pedrós, la Carme Balaí i la Meritxell d'Aran. Ens oferiran un recull d'una lectura, un recital, un recull de textos extrets de la narració Bodegó amb peixos, una narració que és la que ens ha inspirat aquest any per la nostra participació a Flors i Violes. Si heu tingut ocasió de visitar el pati, veureu que els artistes també, en Joan Font i la Cristina Valls, s'han inspirat en la narració de Bodegó amb peixos, i ells han fet, doncs, el seu treball habitual, doncs, de creació d'aquests animals amb material reciclat. Bé, en tot cas, en aquesta ocasió, perquè mai hi ha un altre recital exactament com avui, però amb una mica de canvi d'acompanyament musical, en aquesta ocasió ens acompanyen com a acompanyament musical la Carme i The Pinks, que està format per la flauta i la guitarra. Doncs molt benvinguts i podem començar. Començar, només afegir que, evidentment, Pla és únic, és irrepetible, però en aquest procés màgic de verbalitzar, de posar, d'expressar oralment un text escrit, doncs passen coses. Què passa? Doncs que cadascú cada lector que pren un text, d'alguna manera se'l fa seu, l'interioritza i després l'expressa cap en fora, oferint una part d'ell mateix, no? Part del seu món interior. És aquí quan us trobareu, doncs, molts plans diferents, tants com lectores hi ha. Esperem que us agradi moltíssim. Comencem. Endavant, gràcies. Thank you.
plaça Fornells de Menorca, que és un lloc esventanat i esquadre, sinó el Fornells del nostre país, que és abrigat i dolcíssim. Després de tant de vagondejar pel món i de tantes inútils fatigues, calia aturar-se un moment i reposar una mica. La determinació fou bona. Hi vaig anar per 15 dies i el cant d'un any encara hi era, lluny de fam, de feina i de neguit. En aquella època, a Fornells, no hi havia ni església, ni rellotge públic, ni oficina administrativa, ni encarnació de l'autoritat legal. Ni tan sols hi havia cementiris, cosa sorprenent, després de tants cementiris com hi ha en aquest món. Això feia que els que hi vivíem ens semblés que no havíem de morir mai. Si de cas algú es moria, els plors que ocasionen la presència de la mort es convertien en l'angoixa més seca del transport d'una caixa per camins inversemblats. En el paratge hi havia una excel·lent aiguada, sota dels pins, amb un safareig, on anaven a rentar les noies de dent lluminosa i de genima fresca. A l'hivern, quan les pluges feien venir les deus, s'hi feia un doll d'aigua com una cuixa de dona, translúcida, amb el verd blau de les venes sota la carn de l'aigua de color rosa. A Fornells, paratge fabulosament ensorrit, vaig arribar a sentir la dolçó del peri. Donar al temps un ritme més lent pot ser un exercici més dolç que la mel. Sentir-se viure és com sentir-se morir, i la consciència del tic-tac del cor és insuportable i angoixant. En el dens ensopiment del llogarret, el tic-tac es feia gairebé imperceptible. Qualsevol cosa us augmentava la vista i us promovia la curiositat. Recordo tantes coses perdudes definitivament. Recordo el misteri que a l'aire posava la clara lluna de gener. La voluptuositat de la llum de primavera sobre la camisa de color de rosa dels ametllers. El pas per la badia d'una vela llatina. La mirada d'un home davant d'un plat de grasses sardines a la brasa. El gotejar brillant i hàbit dels pins després d'una nit de pluja silenciosa i lenta. L'endormiscament dels gats a la vora del foc els capvespres d'hivern. Però potser el que m'ha deixat un record més viu és el que fa referència a les coses dels peixos i de la pesca. Aquestes coses són, en la meva memòria, inseparables de la cuina del peix, de la simple, exquisida cuina del peix de Fornells. Vaig començar conscienciosament i de la manera com les coses s'han de començar si es volen fer bé. Vaig començar aprenent d'estirar una corda. Aigua blava, que és una platja neta d'esculls i de sorra molt fina de la badia de Fornells. S'hi tirava llavors la xàbaga. La xàbaga es pesca a la nit. I com que sempre m'agradà anar al llit tard, trobi que era molt adient amb el meu caràcter. Era tan fabulosament primari i fàcil. El patró de terra us donava una vaga de corda, un estrop, que enganxava en un dels caps d'arrossegament de l'arc. I tot consistia a anar caminant i tirant el cap amb l'estrop al muscle fins on es feia la mola de la corda i a recomençar successivament a 30 anys. Com que aquesta pesca s'hi solia dedicar al personal d'homes i dones més pobres del país, on havia expressat el dubte de si era la gent la que mantenia tensa la corda, o era la corda que els privava de caure. Era molt bona gent, un personal que no havia tingut ocasió d'arribar a la respectabilitat més elemental, o que l'havien perduda amb el pas dels anys. No eren pas pescadors, eren simples i venerables pobres de solemnitat, pobres definitius. Quines nits, Déu meu! La xava es pescava com totes les arts a base de llum, en els períodes de fosca. Es començava amb la lluna vella i s'acabava amb la lluna a la mar.
i en els períodes de plenilumi la gent feia festa i desapareixia de la platja. Sonsònia del vent de l'arbit. El peix amulat fou visible durant moltes hores i sempre en un estat de passivitat i d'indolència. Finalment, desaparegueren les ondes del crepuscle. Si s'hagués presentat un animal parasitari, les tonyines, els dèntols, i no hi ha els dofins, tota aquella immensa concentració hauria pres esporuguida, consciència de si mateixa, i s'hauria fet escàpula en pocs moments. Però cap on haurien navegat fugint? En sentit horitzontal, en sentit vertical, de dalt a baix, de dret a esquerra, viceversa? En sabem alguna cosa concreta? Potser
No en sabem res. La vida de la mar és ara apassionant. És el moment en què el peix s'acosta al litoral per tal de desovar en aigües netes, assolellades, calentes. L'aigua s'emplena d'una vida densa, s'espaceeix d'éssers minúsculs i a la nit fosforeja. És el moment del zel del peix. Doncs bé, en aquest temps de les calmes, s'agafa una sípia femella, se la lliga amb un cordill i s'arrossega lentament l'animal des d'un bussi, pels paratges de sorra i d'algues de les platges a profunditats com a màxim de 2 o 3 metres. La femella ha de ser viva. La velocitat del bot ha de ser imperceptible per crear la il·lusió de la llibertat de moviments de l'animal. I de sobte es presenta aquest espectacle. Es veu sortir de l'espessor d'una mata d'ictínies, aparèixer per la cresta d'una petita duna submarina, de la gruta d'una roca, una sípia mascle, la qual, dominada per la més inconscient i cega de les passions, s'abraça frenèticament a la sípia femella. El primer dia de contemplar l'espectacle, hom queda tan sorprès i esbaleït davant d'aquesta manifestació de les passions, de l'amor en la naturalesa, que hom no sap, amb prou feines, com estirar el cordill. Però quan hom s'hi va acostumant, és a dir, en augmentar la pròpia experiència de la vida, la idea de l'arròs suculent desplaça sensiblement la sorpresa i el respecte que han de mereixer sempre els misteris del món còsmic. Total, quan hom constata que la sípia femella ha desaparegut totalment sota de la sípia mascle, hom estira simplement i ràpidament el cordill i el mascle és capturat de la manera més ingènua. Després, hom llença altra vegada la femella a l'aigua i l'operació es repeteix. Sovint hi ha competència. És realment infantil. En realitat, no pot ser-ho més. Infinitament més delicats que els peixos de roca, l'orlada, l'orada, la caua, la varada, em semblaven sempre fornells els peixos de gambina i volantí, les julioles o guiules i els serrans. Aquests peixos tenen una coloració fantasiosa i delicada. Mai la pintura no arribarà a copsar la seva mòrbida coloració i la seva varietat. Són, a més, excel·lents per a la sopa i fregits a la paella. Hi ha qui creu que el suc que desprenen fa una sopa millor que la somera, gustosa i delicada. Potser fan un brou més fi, mai de tanta intensitat. Els serrans, de vivíssims colors, de boca considerable, no són pas tan delicats com les guiules. Tenen, a més, un sistema d'espines molt difús que els fa poc abordables. Però vora la mar, al matí, a l'hora d'esmorzar, es té tanta gana. Quan arriba el mes d'octubre, es pesquen amb el xarambec els tords i les grèvines. La coloració d'aquests peixos és fascinadora. I atesa la seva mida, més sumptuosa que els peixets fa un moment citats, d'un blau fosc i vellutat els tords i d'un color més clar la grèvia, d'un color de rajol pigallat. Són peixos que s'han de menjar fregits, amb bon oli d'oliva, deixant la pell rossa, torrada, crostillant. Aquesta paraula, crostillant, sembla ara inadequada. S'utilitza per a donar a entendre el punt més alt de sublimitat a què pot arribar la pell d'un animal rostit o fet a l'as. Ara bé, fregir peix, saber fregir peix, es considera una activitat que tothom pot realitzar. Però saber fregir peix és molt difícil i molt poques persones tenen el toc adequat. Un
peix ben fregit és aquell que manté sota la pell torrada, rossa, crustillant, una carn viva, tendra i delicada. Aquesta diferència, poques persones la saben establir i fan el peix totalment cru o totalment cremat i ressecat. Però el que volia dir era això. El gran problema del peix fregit és el mateix problema d'una cuixa o d'una espatlla de xai a la brasa. Amb els alts vessants de la penya sobre la cala, Aigua Blava enmig de Fosca era una gruta de negre. La tenina era densa. En varia, de vegades molt lluny. Es veia el llavut del foc, una gota de llum groga, trista i humida, suspès en l'obscuritat de la mar. Si feia una mica de tràngol, la llum se'l tinomrejava amb una comicitat que feia plorar fins i tot. Els focs antics de llenya de trigos tirejant en els festers de ferro havien estat substituïts per l'acetilec. De vegades la platja era empastada de fumtor desagradable de carbur de calci. En les nits seques i de cel rutilant, l'acetilec feia una resplendor entre blanca i blavissa. En les nits d'humitats i de calitja, es tornava d'una rojor groguenca, afinada. Mentre m'esperava el moment de fer xugar, és a dir, de calar l'art, es feia a la platja un gran silenci. Un silenci perfumat d'una olor intensa de vinassa i d'alga. De vegades es distingia alguna forma humana vagant per l'indret amb una pobra parpellejant fanal a la mà. Era un silenci que de tan definitiu esdevenia dramàtic. Que el món s'amor
sense dormir al Montegà. No hi fumem la nostra pipa damunt de l'herba virginal. Diran les vives meravelles del teu treball, del teu turment, som el concert de